L'exposició se diu Estona, amb Sàlvia i Mantega. Els quadres que ensenyo fan part d'un projecte que va sobre passejar com a manera d'atracar-se a un lloc. I el lloc per a aquesta exposició són les psiquis de Mallorca, específicament. Passejar m'interessa com una inactivitat, com a cosa que no serveix de res, que ho fas sense un objectiu específic. I que d'aquesta manera te fa estar més present en el lloc i que arriba més a una experiència meditativa. It's called Meet Some People Sitting. L'exposició s'anomena Vaig conèixer gent asseguda. Em vaig adonar que molts dels meus dibuixos mostren persones assegudes. És per això que els hem ajuntat tots en aquesta mostra. La majoria són dones perquè elles se sentien més còmodes posant i deixant-se dibuixar. La darrera exposició que proposam per la Nit de l'Art és Gotita Azul del Triángulo Amarillo, la primera exposició d'Idaira del Castillo a Kaplan i també a Mallorca. Ella ens du una sèrie d'obres sobre tela que neixen de les fotografies que ella ha fet en el seu dia a dia, com per exemple la seva neboda, en aquest cas, un moix que ella es troba pel carrer i segueix a son pare, i que després ella trasllada en el material artístic, a la seva tècnica, a partir de teles o materials reutilitzats i pintura.